En els últims anys, la xufa s'ha convertit en el cultiu de referència en l'Horta Nord. Resistint l'avanç urbanístic, manté la rendibilitat dels llauradors gràcies, entre altres coses, a la figura de qualitat, la denominació d'origen xufa de València. Avui recorrerem alguns dels 19 pobles que la conformen i coneixerem els seus protagonistes. Avui us explicarem tot el procés de collita d'este tubercle tan preciat. Avui estem a Alboraya, bressol de l'Orxata, per a cremar un camp de xufers. Pep, Bon dia. ja estem? Ja estem en fetge de cremar i de collir tot. Ha costat enguany, no?, de que entrara la saó per a cremar la palla de les xufes. I encara no té bona saó, però poquet a poquet ho farem. I este camp, quan no s'ha pogut sofar tant res perquè és ecològic, doncs hem d'esperar-se que se seque la palla, però això... És precís eliminar la palla per a poder collir-la? Home, clar, és precís, si no, seria impossible de tamisar la terra. I què és el que fa falta per fer un bon xufar? Pues, sobretot, cuidar-lo bé, bon aliment en la terra i, en fi, i cuidar-lo. Ànimes que fan tant soroll per riure, vine al voltant d'aquest foc. Quan es va sembrar aquestes xufes? Este se sembaren el dia 8 d'abril. O sigui, que està pràcticament quasi tot l'any, 8 o 10 mesos en el camp. 10 mesos. I darrere, què és el que plantaràs així? Pues pense que creguilles, si mos dona temps mos deixa el temps, claro, perquè igual la saó no entra a temps i se fa tard. Anem a pegar-li foc, a veure com va. Anem al foc. Ets llavor que creix. La Tili. Què fem, un manoll? Sí, un manoll. Un manoll i ara anirem a soltar-lo. Vale, pues. Ets llavor que creix, s'aixeca el cridar. S'ha de cremar en la direcció contrària al vent, no? Exacte, perquè així el vent no deixa que avanci a pressa. I al estar més rato, pues, se crema tot per l'interior i tot, i no deixa res de palla. Interessa que no quede res de palla. Clar, si no, després el tamí s'embossa quan la xufa. Vine al voltant d'aquest foc, ànimes que et curen del tot. Pues agarrarà tot. S'agarrarà tot, i poquet a poquet irà venint. Vine al voltant d'aquest foc, recorda, germana, que la lluita és ara. Però enguany, en totes les pluges i tot el que ha passat, pràcticament esteu començant la collita de la xufa. Sí, teòricament, si hagués hagut un any normal, doncs podíem estar més tranquils i tindrem prou més de mitja campanya a realitzar. Així anem a remolque. Perquè què és el que fa falta per poder collir les xufes? Pues la terra estiga en molt bona saó, que no estiga ni seca ni molt humida, que si no s'empanyen els bombos, si no la poden digerir, i perquè isquen les xufes el més netes possibles per poder realitzar el llevat i tot el demés. Tota esta feina abans se feia a mà, no? Com va ser anar mecanitzant a poc a poc? Pues així lo fundamental és que cada vegada pues, n'hi ha que intentar anar més ràpid, que era més rentable la recollida i tot, entonces anem modernitzant un poc. Pues, en vez de a mà, pues, els tractors, primer les mules, després els tractors, i ja, poquet a poquet han anat evolucionant a lo que tenim avui en dia, que ja més de lo que duguem entre mans avui en dia crec que ja no podem... Perquè es va partir del garbell que és manual a anar acoplat al tractor. Molt bé. I també heu anat ampliant l'ample de treball, no? Perquè jo veig ara que teniu una màquina de 4 cavallons, això ja és el màxim. Això ja és un poquet gran, ja, exagerat. Bueno, lo normal són de 2, i duen un bombo i agarren 2 cavallons. El que mon pare tota la vida li ha agradat anar innovant i fent coses i bueno, ara en tenim 2 de 4. I he vist que fins i tot porteu un mando a distància. Això per a què? És un comandament a distància per a què? Per poder anar baix del tractor, perquè si no, si passes 10 hores o 11 o 12 dalt del tractor, al final sentat sempre ja plega un moment que ja no vas tranquil. Entonces, vàrem buscar l'opció de poder baixar, vas al costat del tractor, veus darrere la cinta, vas un poc més relaxat i entonces des del mando fa l'actuació de la que tenien que fer dalt del tractor. Que és regular bàsicament la profunditat, no? La profunditat. No interessa deixar-se xufes tampoc en terra. Molt bé. Ni anar molt fondo per no treure terra, que no s'utilitza per res, ni deixar-se les xufes. O sigui, intentar dur un nivell per replegar la mínima possible de terra per no dur tant de xeno al llavador i per no estar passant tanta terra en extractor. D'ací se'n van les xufes al llavador, no? Ara anirem cap allà a veure el final del procés. Nosaltres quedem així pegant voltes, que nosaltres la funció que tenim ara és... Tot el dia.
Ara ho tenim retrasat, perquè podíem estar un poc més tranquils, però bueno, és el que n'hi ha. La climatologia no la tenim en la mà. Si la tinguem en la mà seríem ja el millor. Pues aprofitem ara que fa bon oratge. Molt bé. Vinga. Vale, Fins ara. gràcies. Adéu. Vicent, venim del camp de veure com es cull la xufa. Una vegada arriba al llavaor, com s'organitza la faena? La faena és molt fàcil, el llaurador descarrega cada un en un puesto i d'ahí, quan li toca, pues a llevar i ja està. I per quins passos ha de passar la xufa? Pues más o menos, primero comencem en un pas igual que el de la màquina de collir xufes, que és llevar-li la miqueta de terra que la màquina no ha pogut llevar. Després li llevem la palla, que no ha pogut llevar la màquina també, i després ja la miqueta de terra que li se queda pegada a la xufa, en aigua, pues se renta la xufa i ja està, és fàcil. Però este procés és relativament nou, no? Abans com se feia este procés? Antes se llevaven la sequia a mà, A mà? Vols dir que ara, en el mes de gener, la gent se ficava dins de les sèquies a llevar les xufes? i jo ho he conegut en les botes d'aigua, però antigament anaven descalços. En tot el fred que feia tenien que trencar el gel per poder fregar les xufes en els peus. I com va ser? A qui se li va ocórrer industrialitzar tot este procés? Pues jo crec que una miqueta per cuidar-se la gent i perquè hi ha una persona que tingui la idea de tornar a repassar, diguem, la feina que s'havia fet en el camp. És dir, tornar a ficar un bombo, tornar a llevar-li la terra, llevar la palla d'una altra manera i fer-ho en alt per evitar el tindre que carregar a polar les xufes en després. Però és un sistema molt més controlat que el d'abans, ara serà molt més còmode, molt més higiènic, no? Per supost. I molt Ara és més aigua de còmode. motor, que antes era aigua de la sèquia. Només en això ja t'ho dic tot. Estem ara amb Toni Jimeno, president de la denominació d'origen Xufa de València. Toni, des de quan està funcionant l'ADO? Pues la denominació d'origen Xufa de València se formà en l'any 95 i des d'entonces estem treballant per al sector. És un cas típic de denominació d'origen, perquè és un producte pràcticament exclusiu d'ací de l'Horta. Sí, no només garantissem la procedència de la xufa en aquest cas, sinó que a més garantissem que és un producte únic, és un producte diferent a tota la xufa que prové d'altres parts del món. I això és la característica principal d'una ADO. I quins són els factors diferencials claus de la qualitat d'esta xufa? Home, n'hi ha moltes. El terreny en el que se cultiva, el saber fer dels llauradors, el procés de secat que és únic, la quantitat de proteïnes que té la xufa respecte a altres, el grau de secat en el que se porta a la fabricació d'orxata. Són un cúmul de propietats i de circumstàncies que fan que aquesta xufa siga completament única respecte a altres. I això és important, suposa, després a l'hora de fer, sobretot orxata, no? Que és el producte més important. Sí, nosaltres últimament estem descobrint una gran quantitat de productes que se poden fer en xufa, com la farina, la cervesa, però el producte estrella és, i pensem que va seguir sent, la horchata. No només per a prendre com a refresc, sinó com a beguda saludable i després per a utilitzar en cuina. Ara estem treballant en això, en els distints usos de la horchata. Volíem acariciar suaus paraules que amb el... En els últims anys hem vist que, sobretot en estiu, la xufa s'ha convertit pràcticament en la única alternativa de cultiu que n'hi ha per als llauradors de l'horta, no? És clau per a la rendibilitat de les explotacions? Sí, els últims anys hem vist que la xufa és l'únic cultiu que li ha donat al llaurador una xicoteta rentabilitat per a poder seguir la seva explotació i mantenir aquest ecosistema que tenim. Però així i tot, la xufa és un cultiu que se fa en rotació en altres productes, perquè se fa un viatge cada 2 o 3 anys, i això significa que també necessitem que aquest producte sigui rentable per a poder mantenir l'explotació viable. I podem dir que aquesta estabilitat en el preu ha sigut gràcies a la denominació d'origen? Hombre, la denominació d'origen ha aportat el seu granet d'arena, que en alguns casos ha sigut molt important en quant a promoció, en quant a difusió, en quant a investigació, però no hagueren pogut fer res sense la voluntat de treballar dels propis llauradors i dels comerciants i dels elaboradors d'orxata, que són al final els que són el sector. Bueno, doncs tant de bo en la resta de cultius passi el mateix i puguem garantir uns preus dignes per als llauradors. Això esperem.